L'entitat ciutadana Mantinga el Català va presentar dissabte a la tarda la seva campanya per promoure l'ús del català. Ho van fer desplegant una pancarta de 30 metres de llargada que es vol mostrar arreu dels països catalans. L'objectiu de la campanya i del col·lectiu és conscienciar els catalanoparlants de mantenir sempre la nostra llengua en el nostre territori, que és la cosa més natural del món. No ens hem de sentir cohibits, hem d'intentar treure'ns aquesta submissió lingüística que ens han imposat des de les institucions espanyoles i entendre que el català sempre ha estat una llengua vehicular al nostre país, és una llengua d'integració i que parlar-la en el nostre país no hem de demanar permís ni perdó, és la cosa més natural del món. És la nostra llengua, és la nostra terra i és una part fonamental de la nostra cultura. L'entitat, per tant, defensa mantenir la llengua en qualsevol lloc i davant de tothom. Nosaltres el que apel·lem és a l'activisme individual de cada persona en començar, mantenir i finalitzar totes les converses del dia a dia en català. I si el nostre interlocutor, pel que sigui, hi ha alguna part que no entengui, li traduïm i li tornem a explicar en català. Un argument amb què Uma Alcaide coincideix. Fa més de 20 anys que viu a Catalunya i és on s'ha criat. I tot i això, denuncia la gent li parla en castellà. El català està en perill i el que hem de fer és comptar amb les persones que viuen aquí, que parlen català, siguin negres, siguin àrabs o siguin d'on sigui. Vull dir, s'ha de fer servir la llengua. És que si no, s'ha d'acceptar tota la diversitat que hi ha aquí. I que són catalans, da igual el color, da igual l'origen. La gent és catalana perquè estima Catalunya, viu a Catalunya i parla en català. I això és una cosa que hem de fer, vull dir, ho hem d'acceptar. Ho hem d'acceptar i ho hem de fer servir. I hem de fer servir la llengua amb tothom sense canviar-la. Sense pensar que aquella persona no t'entendrà, poder no t'entendrà, però igualment intenta-ho. Intenta-ho, parla-li en català. Per mi, el fet de que me canviïn la llengua és racisme. Vull dir, m'estan veient el color de pell i em canvien la llengua. Quan tu cada dia fas servir el català. Per finalitzar l'acte es va fer una ballada de sardanes. La pancarta s'ha fet gràcies a un procés de micromecenatge amb l'ajuda de l'Assemblea de Vic. La intenció és mostrar-la als grans esdeveniments, com ara als exteriors del Camp Nou.